Molt bona vegada, bon dia, des de l'estadi Lluís Peñarpí, el costum de saludar-nos sempre per la vesprada. Així estem un any més al Cira Ràdio per retransmetre els partits de la Unió Esportiva al Cira. El de avui, el 4 de gener de 2015, corresponent a l'última jornada de la primera volta en el grup 6 de la tercera divisió que va enfrontar a la Unió Esportiva al Cira i a la nomenada des d'enguany Club Esportiu Torrevella. Un encontre que va a ser dirigit per l'àrbitre Rubén García Gallegos, assistit a les bandes per Ortega Gil i Orch Martínez. I un equip, el del Torrevella, que va a formar amb Òscar en porteria, Vicente, Edi, Alexis, Rubén, Jorge com a capità, Borja, Burguillos, Ferran, Rafa Gómez i Berna, mentre que a la suplència estaran el veterà Carrasco, Marcos com a porter suplent, Martín, Adrián i Brani. Entrenat per José Emilio Riquelme Galeana, un entrenador veterà que espera poder traure més suc d'un equip que té ganes de tornar a jugar la promoció d'ascens, com així està també el conjunt de la Unió Esportiva al Cira, que avui formarà amb Vicente Flor en porteria, amb Quique Soler en banda dreta, amb Mayol com a lateral esquerre, Palomares i Joan en el centre de la saga, amb Gabri i Duco com a doble pivot, les mitges puntes per a Ufarte per banda dreta, David López per el centre i Álvaro per banda esquerra i Brian com a home més avançat. Per a possibles substitucions, el tècnic al Cireny disposarà de Josep Victòria, Vicent Dols, que estarà per últim encontre així en la convocatòria de la Unió Esportiva al Cira, ja que ha decidit demanar la baixa al conjunt blaugrana per incorporar-se a un altre equip de tercera divisió on tinga més minuts dels que ha gaudit així en la Unió Esportiva al Cira. Lluís García, Francesc, que l'últim fitxatge del conjunt blaugrana, qui està convocat provinent del Tavernes i on ha marcat més de 100 gols en les últimes temporades. Quan saludem al president de la Unió Esportiva al Cira, Javier Pérez, feliç any. Igualmente. Bé, comencem una nova singladura en este final de la primera volta i a veure si podem fer-nos amb un rival que ja ens ha empatat a punts. Sí, és així, però penso que avui començarem l'any bé perquè és un partit prou important per a l'Aude del Cira, per a estar competint en les millors ahir dalt. Francesc ja ha entrat en la convocatòria. Sí, suposa que sí, suposa que el míster avui li donarà uns minuts per a començar a agarrar el ritme de la plantilla. Acompanyat per directius del Torrevella? Sí, així de bé. Molt bé. Doncs el deixem que passa de Cicerone, dels convidats, dels directius del Club Esportiu Torrevella, que ja van a situar-se en la seva llotja corresponent. Diego, també el jugador uruguaià, tot i que tenia permís de l'equip, ha acabat incorporant-se al encontre. Quan en aquests instants salta al terreny de xoc els dos conjunts, la Unió Esportiva al Cira amb el seu traje clàssic, el Torrevella tot de groc. Dir que el conjunt torrevellenc té els mateixos 28 punts que la Unió Esportiva al Cira, fruit de 8 victòries, 4 empats i 7 derrotes, sols 10 gols a favor. És el 6è equip menys golejador i 20 en contra, també el 6è menys golejat. I això li està donant problemes perquè únicament li guanyarà 2-0 a l'Ontinyent. La resta de partits que pugui guanyar ho ha fet per un sol gol de diferència. Els equips del Cira i Torrevella s'han enfrontat un total de 12 vegades en l'estadi Lluís Suñer Picó des de l'any 79, que va ser el primer enfrontament amb els gols de Queremón i Rai, que guanyava la UB per 2-0. Des d'aleshores, 9 victòries, 2 empats, una única derrota, la produïda en la temporada 11-12, on el Torrevella va guanyar per 0-2, un Torrevella que no estava en el seu millor moment i que va sorprendre així a l'equip de Fran Castelló, i que la temporada passada la Unió Esportiva al Cira guanyava per 3-0 amb gols de Fabasú, Gisbert i Adolfo. No pot disposar avui el tècnic al Cireny de Gisbert, que segueix recuperant-se d'eixa hèrnia discal, ni d'Eder, que està de baixa per sanció federativa per haver complit aquest cicle de 5 targetes. A més, també té permís del club per a resoldre uns temes personals en Portugal. Per part del conjunt del Torrevella,
altres baixes, en alguns casos importants, com la de César, en el mig del camp, sancionat també Kelly, el davanter que va ser fitxat des de la preferent galega, però que ha sigut expulsat tres voltes esta temporada pel seu caràcter i que no pot ser tampoc avui de la partida, així com també un molt bon migcampista com Sergi Murcia, que s'ha trencat per segona volta en esta temporada, en este cas de lligaments, i pràcticament va perdre ja tota la temporada. L'alta ha sigut la de Corella, un jugador, Jorge Corella, que s'ha incorporat després de jugar en la segona divisió noruega, però un jugador que no és precisament el que més li feia falta a l'equip Torrevellet. Comentant també que l'àrbitre Rubén García Gallego s'ha xiulat 6 vegades a la Unió Esportiva Alcira i amb cap de raça per als blaugranes, 4 victòries i 2 empats els que ha aconseguit la UD, l'última, el 3-1 sobre el Ribarroja, amb gols de Bleda i 2 de Lucas Bau. Està a punt de començar aquest encontre, de seguida s'incorporarà, quan arranca el partit, s'incorporarà Salva Rivera, avui no tenim a Sergi Rosell, el tenim ahí enfrascat, preparant els exàmens del mes de gener, i ahí toca el conjunt del Torrevella des de la mateixa defensa, ho fa pel mitjà del seu central de Rubén, que va a progressar. Ahí estan ubicats els jugadors com s'esperava en la Unió Esportiva Alcira, amb Buparte per la dreta, Álvaro per l'esquerra, David López de la mitja punta i Brian Comame més avançat. La alineació ja pràcticament tipus, ja amb aquest canvi que van fent entre Eder i Palomares. Palomares va substituir com a comodí a tot el món. A veure aquest baló que ha anat a l'esquerra de la defensa. Uf, se li ha quedat a darrere a Berna, la d'endarrerir, però afortunadament el baló que va als peus de Duco i errada la primera que havia comès la defensa de la Unió Esportiva Alcira en aquest baló que ha anat a l'esquena de Joan i que s'havia plantat ahí en la frontal de l'àrea. Afortunadament no ha sabut resoldre el jugador del Torrevella. Ahí veiem situat a Ferran per la banda dreta amb Rafa Gómez, el veterà davanter ex de l'Alcoyà, de l'Elx, pretext en el seu dia, recorde, per Fran Castelló quan estava així en tercera divisió. Si no recorde mal, era jugador del Badajoz al que se va enfrontar la Unió Esportiva Alcira fa dos temporades, i ahí tenim ja a Salva Rivera, que de seguida va a incorporar-se a la retransmissió. Mentrestant, va tocant el centre del camp, atenció, que ha furtat David López, ahí vol plantar-se en la frontal de l'àrea, però li l'ha furtada la defensa grogueta, que obri cap a l'esquerra perquè siga Edi, el jugador que volia progressar, però toca en curt amb el seu company en el centre del camp. De nou el baló per a Edi, se li acosta a Berna, l'autor de la primera quasi ocasió del conjunt rebellenc. Arrere per a Alexis, Alexis combina amb Rubén, tocant el baló, rodant en defensa, este avança i la perd el capità Jorge, l'havia recuperat Álvaro, s'ha comès falta que assenyala Rubén García Gallegos. 2 minuts i mig de la primera meitat, a mig empat a 0, molt poc de públic, malauradament. Mira que el matí convida a assistir aquí a l'estadi Lluís Suñer Picó. Avui abonats i socis tenien l'entrada gratuïta, podien fer una aportació d'aliments per a la Creu Roja. I els aficionats també que ho feren, pues aportant aquests aliments, podien estalviar-se 5 euros en general i altres 5 en tribuna, però, com diguem, molt poca entrada. Anem a veure perquè va Mayol per damunt. És un parte que la juga precisament amb Mayol, ahí en el lateral esquerre de l'àrea. Fa la centrada per baix, la trau el defensor Alexis, baló servici de banda. I ja tenim amb nosaltres el senyor Rivera. Què tal? Feliç any, cavaller. Feliç any, David. Feliç any a tots els senyors de la Ràdio.
Bueno, així estem, vens del Musafes, on estàs veient l'infantil autonòmic. Sí, què tal? Un partit amistós, no he vingut quan estàvem al descans guanyant 2-0, però bueno, el Musafes és un equipet, no sé. Bueno, després parlarem del torneig d'ahir, anem al partit d'avui, que és importantíssim, els 3 punts per a la Unió Esportiva al Gira i sobretot per arrencar l'any en una victòria, en una matinal molt bona per a la pràctica del futbol, eh? Solet, 15-17 graus, marcava... Això és una llàstima que els aficionats no s'animen més a vindre avui a veure el partit, a veure, perquè s'ha canviat precisament d'hora per a no coincidir esta vesprada amb el Madrid, amb el València-Madrid, i jo crec que al final ja té que donar igual tot, perquè és que l'Alcira i l'aficionat alcirista és animal, entre cometes, de costums, de vindre diumenge per la vesprada i ja quasi dona igual el que se passa perquè no... al contrari, se perd aficionats quan canvies l'hora. Llavors, aquesta contra de la Torre Vella que se'n va per la banda esquerra, és Edi el que vol fer la centrada, la jugada al baló per a Berna. Berna juga més a la dreta per a Ferran, el número 9, que està situat així com a interior. Havia progressat per la banda Vicente Boix, el fill del president. A veure, perquè és Ufarte, que juga per a Gabri, que va creuar la medular, ahí rodejat de dos jugadors. Gabri, que se'n va, el valor que ha traspassat, però no l'ha pogut agafar Brian, i va ser en la seva eixida Òscar el que rebutge a servici de banda. Un Torrevella un poquet desconcertant, no?, el d'enguany, el que hem vist, perquè teòricament aquest equip és un dels equips que sempre té més o menys recursos suficients per afrontar la temporada amb suficients garanties, i enguany, que també devia ser aixina, però, bueno, pues patint el que estan patint quasi tots els equips de tercera divisió. Sí, està segut molt irregular, començar per baix, pujar fins a estar a prop de la promoció, tornar a baixar, ara està recuperant fins a empatar a punts amb la Unió Esportiva Alcira. Ahí està sustentat pel seu president, el senyor Boix, que és un empresari d'ell, que és el que va aportant. Estàvem ara esmorzant amb els amics de la penya Temblaurana, els companys de la penya, i és un penyista, col·laborant allí amb ells, i n'hi havia un penyista de Torrevella que va vindre a veure un partit de promoció el dia del Lepe, se'n va vindre de Torrevella, sí, a veure el partit a posta per viure el que malauradament no podem viure a Torrevella tan habitualment com fem així. I ens deia que ja s'estava cansant de posar tants diners damunt que venia, pues, les massades aquestes que li estan venint a l'Alcira de quan en quan. Ara fa unes setmanes una sentència de 25.000 euros de temporades anteriors, aquest estiu una de 50.000, imagina, 50 i 25, ja tenia 75.000 euros per a jugadors. Però bueno, aquesta és la història dels equips que passen per la segona divisió B, que és que ja directament l'aboliria i d'ahí o el futbol professional o poc més, perquè és que no té ningú eixida, aquesta segona B és un autèntic desastre econòmicament. No, és difícil el plantejament que s'ha de fer en aquesta categoria perquè no saps mai com podries acertar-ho, no? Perquè difícil, jo ahir tot passaria per fer una espècie de play-off entre els equips de tercera divisió. No, però pràcticament dius, la segona B no té ningú futur en els quatre grups. Entonces agarrar i com alguna vegada va haver en l'antiga tercera divisió, que eren 18 equips, i d'ahí ja se feia el play-off per a pujar, en este cas ja puges al futbol professional, que ja té uns ingressos econòmics importants per televisió, per quinieles, perquè és que si no fases ahí aquest pou, que o puges a segona B o estàs ahí perdent molts diners i molts diners i hipotecant el teu futur. Anem a veure aquesta entrada per la part dreta, i el valor al punt de penal la deixa passar Joan, però afortunadament ahí estava ben situat Quique Soler per a que la centrada d'Edi acabara en el primer córner favorable al conjunt del Torrevella, que el va traure Rafa Gómez. Sí, este davanter del Badajoz. Del Badajoz, efectivament. Edi, crec que era d'allí, perquè... Jo a la promoció contra nosaltres... Sí, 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 que afortunadament no es va tocar l'orelleta. Cuidao. A veure, perquè ha sigut Rafa Gómez el que ha obert per a que es faci la centrada ahí en diagonal. Bé, hem posat el cap de Joan Onrubia i sale a contra, a veure la velocitat de David López, massa fort la passada de Berna, que arriba perfectament al seu porter, trau en llarg per a que siga de nou Rafa Gómez, ara per la part esquerra, i pressiona per Ufarte el ratolí de la UDE. És ara Edi el que controla, juga cap arrere per a descongestionar, que siga Burguillos el que toca de nou en defensa per a Alexis. Bueno, l'estat del terreny de joc del que tenim que parlar, hi ha que dir que està en la fase de, en una nova fase de resembra del camp de la Unió Esportiva al Gira, i encara aquesta setmana tindrà que afrontar dos partits, este partit i el del dimecres, que jugarem a les 8, o sigui que
però a partir d'ahir, pues bueno, anem a veure si les bones, el fred que està fent, que és bo per a la brossa, i la temperatura, pues queda a l'atac. A veure, perquè és una nova centrada per la part esquerra i en semierrada Palomares, ha cedit el segon córner per al conjunt alacantí. Demana més concentració a Vicente Flor, als companys. Bueno, pues lo que estàvem dient, a veure si és capaç de recuperar-se el que ja crec que va ser difícil que se recupere, no? L'estat, el bon estat del terreny de joc del senyor Pico. Ahí va la centrada que va a posar el balón en movimiento Rafa Gómez. Ahí se ve Joan Onrubia rebuchante el balón. Cau per terra el central Alexis, pero el balón visita servici de banda de no favorable al equipo Torrevellenc. Va a ser Edi. A veure, perquè ara està estirant-se en els últims minuts el conjunt visitant. I Baloi de la banda esquerra, ja duem quasi 10 minuts d'esta primera part. De moment empat a 0 en el marcador, ahir la va ficar en joc, és Edi. Va buscar la posició de Rafa Gómez, li fa el desmarc, allí va a buscar a Rafa, no, finalment juga en Borja, però la recupera Joan Onrubia, que està fet un autèntic, vamos, un centralasso, que per a la Unió Esportiva el Gira està donant un rendiment espectacular. Ai, Joan des de darrere, el conjunt visitant és Vicente, Vicente que va a retrasar la pilota encara a el jugador de la Unió Esportiva el Gira, Álvaro, que tropeça en ell i el valor se'n va fora de banda. Segueix dominant el conjunt visitant. Ahí està el Torrevella ficant-la en funcionament. El seu lateral dret que juga en Edi va a retrasar de nou per al lateral, que tira, busca la passada, la protegeix Mayol, el valor no ix. Finalment Mayol se la lleva damunt, busca la combinació en Álvaro. Ara sí que ha anat al cruce Vicente i el valor en fora de banda favorable a la Unió Esportiva Alzira. Ja anem a repassar els marcadors d'esta jornada número 21. Tres partits es disputaren en la vesprada d'ahir. 0-1 va guanyar l'Atlètic llevant a l'Oriola. Un Oriola que va anunciar el passat divendres a les 2 de la vesprada que continuava en competició, però malauradament ja ho ha començat fent en derrota. 0-1 va guanyar també el Castelló al Ribarroja i empat a 0 entre el Novelda i el Benigànim. Des de les 12 menys quarts està jugant a l'Enrique Miralles el Crevillent jove espanyol, pròxim rival de la Unió Esportiva, d'ací a dos jornades, que serà el pròxim cap de setmana, ara ho diguem bé. I a les 12, molts partits, Villarreal, Seontinyent, Muro a 0, Utiel, Requena, Atlètic Saguntí, Cullera i Alcira, Torrevella. Ja per esta vesprada, a les 4 i mitja, queda la Nucía Paterna. I dir-los que el pròxim dimecres al Cira Ràdio torna a estar aquí en l'estadi Lluís Suñer Picó per contar-los i ser al Cira Paterna, amb què comença la segona volta de la competició, i el pròxim diumenge a les 11 i mitja, si no recorde mal, jugarà la UDE al camp del Sant Vicent del Raspeig contra el jove espanyol en aquesta segona jornada. Esperem a veure si es pugui fer un 9 de 9, seria perfecte per a tornar a estar ahí amb opcions, estar endinsat en aquest grup de promoció. El partit a Sant Vicent és diumenge de matí, està confirmat ja? Així és. Bueno, pues nada. Ahí està ficant la pilota en funcionament la Unió Esportiva Alzira, és la combinació buscant a Álvaro, ara la falta de Brian sobre el central Alexis i el valor de nou per a un Torrevella que ha vingut així a Alzira a refrendar, perquè és un equip que encaixa pocs gols. I també, com bé dic, comentades abans, David, un equip que si ben encaixa pocs, també en marca pocs. Molts pocs, tan sols 10 en 28 en contra. La seva efectivitat, anem a veure si pot, ixa falta d'efectivitat, aprofitar-la la Unió Esportiva Alzira. Per banda dreta, el Vicente busca la combinació en llarg per a que vagi a Rafa Gómez, però ahir la cobreix el jugador de Favara, però la perd davant de la insistència de Rafa Gómez, que juguis per el mig. Molt bé, Jorge. Joan, per a despejar la pilota. Molt bé, ahí, ara el valor que cau als peus d'Ufarte, la deixa en curt per a Duco, este amb Álvaro que es refrena, ui, obri cap a la dreta i se troba a un jugador del Torrevella, concretament a Berna, però el valor se l'ha controlat massa llarg i arriba a les mans de Vicente Flor. Està sec el camp, no? Sí, això sembla, hi ha molta terra, perquè com deies han tirat la llavor, ara han tirat també la terra per aplanar tot el camp. I què, va ser de xafar? Mira, a veure, aquest canvi d'orientació cap a la dreta, no ha pogut controlar, en posició molt complicada Ufarte, toca en defensa el Torrevella. Doncs ara veurem com és esta resembra esta decisió que ha pres la Unió Esportiva Alzira. Parlàvem en ese sopar de Nadal que tingué la UDE amb els mitjans de comunicació cortesia. Mira, que bona, mira. Ai, fora de joc. Del Ufarte no, Pues,
Pues li li l'ha assenyalat a Ufarte. L'ha assenyalat a Ufarte, perquè com que no tocava el valor cara a Brian, que el que anava era Ufarte, a més l'ha assenyalat també amb la banderola. Ha assenyalat la posició d'Ufarte. Sí, sí, sí. Ha assenyalat la posició d'Ufarte, o sigui que... Però bueno, comentàvem en aquest sopar de Nadal amb el president que si tal volta no seria millor pues, començar la resembra ara en quan passen aquests dos encontres i el següent partit que haig de jugar a casa el passes a Venècia i que ja s'acabe d'agafar amb temps, amb aquestes 3-4 setmanes de repòs i se resembra. Bueno, en principi l'han fet una setmana abans d'aquests partits, se van a jugar dos encontres. No sé si igual no l'han banyat per sí, no xafigar-lo no, i no fer aquest desastre que va passar el dia del Castelló. A mi, en aquest cas, el jardiner em va dir que se podia fer així, com van a fer-ho ara. O sigui, com encara no es comença a brotar en seguida la brossa, pues, se pot fer així, no sabem. Ahí sí que aquest tema ja no el domino. Tenen a més la col·laboració ara dels dos jardiners de l'Ajuntament, de Paco... i de Paco Pellicer, a veure aquest baló que va a la frontal de l'àrea, la trau amb el cap el cancerber del Torrevella, ara recupera la Unió Esportiva al Cira per mitjà de Javi Mayol que juga per baix amb Álvaro, ni la torna però malament per a que recupere Ferran. Però ara no baixa ni Álvaro ni Mayol. Sí. Està cobrint Duco i aquesta posició de lateral esquerre ben marcat, ara atenció perquè va ser Ferran el que va a fer la centrada i... l'ha pegat malament, però a la fi ha hagut d'obligar a tirar-se per terra a Joan Onrubia per a que siga el tercer córner ja favorable al Torrevella. És un poquet més el domini, està controlant el partit tranquil·lament el conjunt visitant, sí. De moment no passa per cap de posició perillosa la seva defensa i per contra estan arribant prou bé a l'àrea de l'Alzira. Així és, moltes entrades, ara va ser de nou Rafa Gómez qui traga este corre, que ara des de la part dreta el rebutja, no acaba passant ahí entre un punt de jugador, ara la contra de la Unió Esportiva Alcira per banda dreta, és Brian el que corre, perseguit i per Vicente Boix fa un canvi d'orientació, el talla bé Burguillos amb el cap, el baló que arriba al seu company, concretament a Berna, que deixa en curt per a Edi tocant en defensa amb Alexis. La contra de l'Alzira era, per a que la gent se faci una idea, David López, el lateral Quique i Álvaro. Eren els tres que havien eixit a la contra perquè Brian anava en el baló per la banda dreta i això era la contra que estava llançant la Unió Esportiva Alzira. I el jugador més avançat era Quique, o sigui, que era el que havia eixit com un avió, com un avió per a buscar la contra de l'Alzira. Bueno, anem, cuidado, ahí va de nou a tallar Joan Onrubia, finalment és Duco que se la lleva de damunt. La pressió sobre el lateral Vicente que li fa Álvaro. Ja no pot ahir, té que recuperar-la ràpidament la Unió Esportiva Alzira, però segueix el conjunt del Torrevella dominant el baló. Ara se'l queda Álvaro intenta la combinació en el xicotet Ufarte i el xicotet, però grandíssim jugador, que ningú mos confundís. I ahir està jugant l'Alzira. Per mitjà de Javi Mayol, al costat de la línia medular, ha de recular davant la pressió dels jugadors, però que bé se va el deixativa, que ha sigut clau en el fitxatge de Francesc, de l'últim reforç de la Unió Esportiva Alzira, el davanter, que ahir està amb el número 15, esperant la seva oportunitat, suposem que la segona part per a començar a jugar, autor de 5 gols esta temporada i una mitjana de més de 10 gols per temporada, sobretot en preferent, tot cal dir-ho, però amb experiència també en tercera divisió amb el Pego, amb l'Oliva i amb l'Atlètic Saguntí de Dani Pons en la temporada 2011-2012, on allí va marcar després de fer-ne 8 gols amb el Tavernes, va fitxar pel conjunt de l'Atlètic Saguntí i on va marcar 6 gols més en tercera divisió. Un jugador de característiques totalment diferents als que tenim en aquests moments. Sí que s'ha fitxat un davanter centre palanca, d'estos que s'afiancen fort en el camp, d'envergadura, un home que va molt bé de cap i que, bueno, és un altre tipus de davanter el que té la Unió Esportiva Alzira. Per això li hauran d'arribar balons i, per exemple, ara és el que no està passant, que està l'Alzira i replegat i no pot eixir com vol en atac.
Jo he comentat esta temporada que la confecció de la del plantell de jugadors de la Unió Esportiva Alzira... Aburrisse balón llarg que va per a Brian, a la talla ve Alexis, la replega David López que obria la dreta per a Ufarte, ha de controlar en dos tocs, el balón per a David López ahí al costat del córner dret, fa la centrada, topeta en Edi, però el balón no es perd per línia de fons, recupera el Torrevella. I ahí està jugant la de nou el Torrevella en curtet... Per a que siga el seu interior esquerre, Berna el que juga, intentava la combinació, però interrompix la contra el lateral dret de la Unió Esportiva. Els dir aquí que el valor a fora de banda, favorable al conjunt visitant en terreny de joc del Groveig, del Torrevella, de la Torre Armi, te recordes que bueno, temps, eh? Sí, sí, sí. Que... Però tot ha canviat, està contant moltes coses i la Torre Armi que ara està en el Montesinos de segona regional, se n'ha anat a aquest equip que està a una localitat al costat de Torrevella, també el Frente Salinero que venia, sempre feien algun viatge, alguna cotxadeta per animar a l'equip. Ui, a Brian ahí, lateral de l'àrea, la va pegar, no, preferís ser la passada, però va ser el primer córner per a la Unió Esportiva Alzira des de la part dreta del seu atac. Ja va estirant-se poquet a poquet la Unió Esportiva Alzira, ja va fent algo més de mal ahir. I bueno, no vull dir, després comentarem tranquil·lament ese primer torneig Copeva autonòmic que es va jugar. Això és que has vist a Edu, eh? Sí, sí, no, però espectacular, ja te contaré, perquè jo crec que ha estat molt, però que molt bé. Bueno, anem al córner. A veure este córner, vinga, va Juan Ufarte, traient en banda dreta el baló, en cama dreta el baló que s'obri, la rebutja el conjunt del Torrevella, però ara és per a Quique Soler, que li pega de primeres, ahí quasi des del mig del camp, baló molt desviat. Bueno, pues te diria que un torneig en el que va comptar de més presència de públic de la que n'hi ha avui, així en el Súñer Picó. En això que te diga sobra moltíssima gent, un torneig que han jugat els equipos que conformen la Lliga Autonòmica de la Comunitat Valenciana. De cadets infantils, de cadets, però en este cas alevins i benjamins. Exactament, jugant-se en categoria benjamín i alevi, en el que el triomfador, ja que dir, va ser el Kelme. Kelme d'Elx. Sí, molt bons equips, els dos que va dur el Kelme, molts bons equips, per això guanyaren. En una de les finals, en la d'alevins, li guanyaren a la Unió Esportiva Alzira, que estigué a 2 minuts de guanyar la final. Després ho contem. Ahí està, Álvaro. Ahí va Álvaro, per banda esquerra. Álvaro per a Javi Mayol, que li ha doblat. A veure si se'n pot anar. Ahí ben marcat per Vicente Boix. S'ha col·locat el cos. I el valor a servici de banda, favorable de nou a la Unió Esportiva Alzira. Trau Mayol arrere per a Palomares. Palomares ahí pot acabar anant-se, però de seguida la pressió de la segona línia de Borja. Que se n'ha vingut així més cap a la dreta ara. A veure si és circumstancial o continua en aquesta zona. A veure Álvaro, que se'n pot anar, va buscar línia de fons, va fer la centrada, a veure cap a on va, sí que fa la centrada, segon pala i no hi ha ningú. Arriba, no arribava un quarte, ha protegit el baló. Està queixant-se Brian, està queixant-se Brian de que el central del conjunt visitant Rubén li havia fet falta. Adéu. Ahí tinc carameleix també, te'l dic perquè això es dementa, que ara va molt bé després d'aquestes festes. Gol del Villarreal C, per cert, en el seu encontre davant l'Ontinyent. Un Ontinyent que, bueno, avui té que guanyar si... Si no vol veure com el Castelló... El Castelló ja ha agarrat, ja clava la... Directe, 36 punts, Atlètic llevant 35 amb les victòries dels dos equips ahir. És que diu 6 victòries consecutives. Així és, l'Ontinyent a la porta 33, Oriola 31, Crevillent 30 i el Torrellevant, que avui no juga, és l'equip que descansa també, 30, 29, el Cullera 28, la Unió Esportiva Alzira. Un Torrellevant que s'ha refrescat en el mercat este, fitxant a More, un dels jugadors que volia la Unió Esportiva Alzira procedent del recanvi Escolón, o sigui que així cada un va manejant les seues peces. Recanvis Colón, mira que el president se gasta diners, perquè els bons davanters que n'hi havia en la tercera divisió. Ho combina en gent donant-los faena i futbol. Bueno, anem a veure la falta. Sí. Està allí junt a Víctor Cardona. Ahí va aquesta falta que va traure Edi, el lateral esquerre, a veure si és el que toca, la deixa en curt per a que la posen en cama dreta, jo crec que ahí és fora de xoc, el baló que es passeja per l'àrea, l'assistent que no ha assenyalat res, Ortega Gil, i el baló que es perd per la línia de fons va ser córner, que es troba per un fora de xoc que jo crec que era clar i no ha xiulat. Anem a veure. En línia sí que ha d'aplicar bé la jugada del fora de joc.
perquè el jugador que no ha rematat, ha intentat rematar. Uh-huh. Entonces ja és forxa. Però anem al córner. Ahí veis el córner, servido desde la parte esquerra de l'atac del Torrevella, molt rodat, ahí arriba un campo fora. Uf! La cabotada del central Alexis, que ha acabat deixint un metre a l'esquerra del marc de Vicente Flor. Vicente Flor, que ahir no ha haver pogut arribar baix ningú concepte, i la cabotada ha sigut bona, el que passa que desviada. Bueno, ahí està jugant la Joan Rubià. I anem a aprofitar per a fer la primera pausa per a la publicitat. 24 d'encontre en este matí solejat de Nadal Reis. Empat a 0 entre la Unió Esportiva Alcira i el Club Esportiu Torrevella. I ahí ataca el Club Esportiu Torrevella per la banda dreta, és per mitjà de Ferran, que fa la passada interior, li la torna, ahí ve ajudant ara Álvaro, que acaba cometent falta. Para, claro, no falta. Era una vegada que ajuda, és que quan no se sap defendre. Bueno, falta perillosa, perquè és pegada ahí a la línia de cal, tot i que Rafa Gómez la està obrint una miqueta més, per a tindre una mica més d'angle. Ahí jo crec que molt a prop està Álvaro protegint l'angle de primer pal, també amb ell Ufarte. I van tant Rafa Gómez com Bedi, jugador de cama esquerra, que jo crec que no sé si al posar-se Ufarte ahí, digo, a veure si la puc enroscar el jugador en lateral esquerre. Ahí es, diu, va ser Edi el que traga, ho fa amb una centrada, la deixava passar Gabri, com s'ha complicat la vida. A la fi ha tocat el baló i va ser córner favorable, a veure, sí, efectivament, el que havíem vist, el córner favorable al Torrevella, 5-1, ni més ni menys. Gabri pensava que no tenia darrere ningú, Gabri. Caram, entonces, i en tenia precisament un. Uno no, dos n'hi havia darrere d'ell. Sí, però sobretot un en posició més de remat. Bueno, un altre córner i cap allà que se'n va, dona igual per l'esquerra que per la dreta, és Rafa Gómez l'encarregat de traure'ls tots. L'ex del Badajoz, de l'Alcoyà, ahí va la centrada, esta era bona la rosca, però la trau bé Javi Mayol cap a l'esquerra. El rebuig de David López i un nou servici de banda favorable al Torrevella. No paren, no para l'equip groguet. I el mister... d'atacar. I el mister del conjunt visitant, Emilio Ricoño Galeana, que coneixien tots. Ex del Novelda, ex de l'Eldenc. I com ha incitat els seus equips, espectacular. Un entrenador que va estar a punt, estava a punt de dimitir, i eixe partit que es va ajornar del Crevillent-Torrevella per la pluja, amb empat a 1, que es va jugar el dimecres, vinga va, apura un poquet, dirigeix este partit, mantingueren l'empat i ahir pues, ha continuat la sèrie d'encontres que proseguia, però clar, se trobava frustrat que de tindre un equip amb moltes possibilitats pues, que no poguera tirar més avant. També ara pues, que li fa falta un golejador i s'ha firmat a Jorge Corella, un migcampista ulletre del president, i que fitxes un migcampista quan no és el que fa falta, més que res perquè se va fitxar abans, ara sí que fa falta perquè s'ha lesionat Sergi Murcia, també estava sancionat, està sancionat César, i per tant ara sí que fa falta, però en aquest cas no era la necessitat en aquest moment, i sí la d'un davanter. Però bueno, ara veurem, vinga, progressa per banda esquerra, era Álvaro, però s'ha avançat molt bé Rubén. Ahí, no, tractant de guanyar la línia de fons, no havia eixit el baló, ja no ha hagut de rebutjar el central Torrevellens davant la pressió d'Álvaro. Molt bé, Álvaro, en la pressió, perquè ha obligat
a traure la pilota fora de banda quan la protegien perquè no gira. Vinga, ahí está David López. David López, el ratolí, ahí está en la frontal de l'àrea, tractant d'anar-se en rodeta de 3 de 4, molt ben obert cap a Álvaro, que vol jugar de nou per baix amb David. David, a veure si la pot col·locar, el baló que es queda endarrerit és Duco, el que la juga malament amb Mayol, i el baló que de nou se'n va per banda. Ha tropeçat Duco, anava a fer una passada en l'exterior, ha tropeçat i ha tingut que donar la pilota conforme ha pogut. En este cas a Mallol, però bé, les combinacions ahir davant en atac, sempre un protagonista, Álvaro, que és el jugador que més li està donant al conjunt blaugrana en la posició ofensiva. Anem a veure si l'Alzira ja a poquet, ja estem proper de la mitja hora, segueix tot igual, empat a 0 gols. L'Alzira és capaç d'arribar en un poquet més d'hora a la banda davant, tocant Joan Rubià. Ufa, en defensa, el central, el capità de la Pobla Llarga. Jugarà cap a la dreta, però ho fa no, ho fa primer amb David López. Ahí retira, jo crec que l'havien agafat, l'han furtat el baló, atenció a la contra. Per la part esquerra se'n va Rafa Gómez, que va internar-se en l'àrea. Ahí li serà el creuament, molt bé, Josep Palomares. I ara la falta, mira, al final trau el córner. Ahí ha sigut pugna, muscle a muscle, se demana falta del davanter del Torrevella. Set córners ja, dur, en la primera part el Torrevella, eh? Caram. Set córners. Però ho ha fet bé, eh? Ara després contarem el que ha tingut que fer ahir el central de la Zira Palomares. Bueno, ahí va, ese córner que una vegada més trau Rafa Gómez. El farà obert ahí a la mitja lluna, sense problema espera David López, que obri cap a la dreta, però no arriba Juan Ufarte. I de nou servici de banda favorable al conjunt torrevellenc, que mitja hora ara la que s'ha complit el joc, 0-0. Coneixedor de la seva velocitat, Palomares, quan en la contra, en vez d'anar ràpidament a creuar-se i deixar el centre de la defensa totalment buit, el que ha fet ha sigut aguantar en l'esprint, sabent que té bona velocitat, i quan ha fet l'últim toc cara a l'àrea ha sigut quan ha anat a creuar-se Palomares per a donar-hi temps als jugadors de l'Alzira a ocupar la seva posició defensiva. Ahí va de nou per banda dreta Ferran, vol anar-se'n de Mallol, fa la centrada amb cama esquerra, la trau amb el cap a Joan Onrubia, el baló arribarà a Braia, la toca lleugerament, ara és Burguillos, el baló per a Borja, tocant-la de cap a poc avançant metres, el Torrevella, la trau bé Joan Onrubia tocant, però el baló en llarg que arriba a peus d'Edi. El camp, les dimensions, depèn de l'equip que juga contra l'Alzira, les dimensions d'este camp jo crec que li beneficien o li perjudiquen. En el partit d'avui, de moment, és el Torrevella, l'equip que és capaç de controlar el joc. Ahí està Vicente per al seu central, jugant en Alexis, en Rubén, ara per al migcampista que no fer-ho, és Borja. Borja entre línies, que va tocar de nou per a Vicente al lateral dret, ahí intenta rebassar el camp, ja entra en camp de la Unió Esportiva Gira, Rafa Gómez que va a buscar la combinació, l'apreta Palomares no ha aconseguit robar la pilota, de nou la pilota per a Vicente, va a fer la centrada, Vicente entra des del segon pal, cuidao, el baló passat. Centrada passada, el baló encara arriba a Edi, el lateral que s'ha incorporat a l'atac, Edi que vol anar-se'n de Quique Soler, juga cap arrere, va a fer la centrada ahí, no, la passada cap a Rafa Gómez, atenció que xuta, però massa fluixet des de la mitja lluna a la part dreta de la porteria de Vicente Flor. Vicente Flor, que s'ha vist esta setmana també que s'hagi parlat dels porters de la Unió Esportiva Alzira per aquella possible eixida del porter suplent, Vicent Dols, perquè el segon gol del Villarreal, disculpa que te moleste, gol del Villarreal contra l'Ontinyent. Pues el Villarreal que també va cap amunt, eh? O sigui que és un equip que també està en recuperació. Ahí está Joan Rubia, lo que está en dient en ataque del Zira, David López que ja va a buscar la porteria contrària. Ahí está David López, l'apertura a la dreta per a Quique va fer la centrada, molt bé, intentava anar-se'n del seu lateral Edi, i el baló en fora de banda per a la Unió Esportiva el Zira. Ahí va ser l'Alcireny el que traga i se servici de banda, té per darrere a Ufarte, però no té més opció, per tant va acabar llançant directament allà a l'interior de l'àrea on s'incorpora Gabri, segurament per a ell anirà el baló, així és el del Genovés, atenció al baló, la xilena que volia engatillar Brian, acaba traient la defensa del conjunt del Torrevella, que munta la contra per banda esquerra, ahí se'n va pel carril del set, la centrada que la talla bé Javi Mallol, ben ubicat, ara és Quique Soler ajudant una vegada més i rebutja al lateral, minut 33 allà a la posició baix del marcador. Impressionant les ajudes de Duco, sempre ahí en defensa, arriba en velocitat per ajudar als centrals, en este cas havia pillat desplaçat
al seu lateral dret, a Quique, que havia anat a traure el fora de banda, i ell perfectament ha vingut a recuperar ahir al mig, on se podia crear de nou la superioritat per part del Torrevella, que torna a atacar. Que torna a atacar, ho fa pel centre, ara per mitjà de Ferran, que fa la passada molt bé, però Vicente Bois, la pujada del lateral dret, fa les entrades, avança perfecte Javi Mayol, ahí fent la cobertura a Álvaro, que estava ajudant, vaja, segona vegada que ajuda el madrileny, així en defensa, molt bé, quina qualitat Álvaro per furtar-li el baló a Ferran. Serà Gabri qui llança la contra en llarg per a Brian. Brian, que li ha costat controlar. Ai, ara la passada per baix, sense problemes per a Edi, que juga per baix amb Burguillos. Se queixa del terreny de joc, Brian. No, no. Doncs és igual, doncs espere, no? Ara en el temps de descans a fer una regadeta almenys. Bueno, veure mentre es va Ferran de nou entrant per banda dreta, fa el quiebro. Ve l'ajuda i Joan Onrubia i sa patadeta posterior. No feia ninguna falta. Ara és Ufarte el que controla per la part dreta. El baló per aquí, que Soler, que se la tira de damunt davant la pressió d'un nou jugador del Torrevella. Molt d'esforç també el que està fent pressionant la eixida de baló el conjunt a la cantina. Bueno, esperem que això passi la factura que té que passar, no? Les dimensions del Sunyer sempre passen factura, de totes les maneres, en el moment l'equip millor col·locat en el terreny de joc és el Torrevella. Ahí està la passada dificultosa per al porter, a falta del Farter, molt bé la sessió al porter Òscar, que ha hagut de fer un control en l'exterior d'una balonada que li venia molt fort. Falta favorable, els girarem a vore, va. David, a vore si en esta anem a causant un poc més de mal. Recta final, 10 minuts ara mateix per a que se complisca el minut 45. Gabri i Joan Rubias, dos per cada. Vinga, a vore si n'hi ha cabotada, es queda darrere Palomares, també Quique Soler, una miqueta més avançat allà al rebuig, estan Javi Mayol i David López, el que va a traure és su parte, que demana més distància, des d'ací que veiem bé l'angle. No està mal, per a que puga traure en tranquil·litat el jugador valencià. I si ho fa, segon pal, baló molt obert, va al rebuig i el Danone. El baló que se'n va ben amunt, touchdown. Bueno, touchdown exactament no és. Baló entre pals. Bueno, pues, no se poden imaginar que molt amunt. 35 ja, quasi 36 d'esta primera part, empat a 0 en el marcador a l'estadi municipal Luis Suñer Picó. Si te sembla, David, anem a fer una nova pausa per a la publicitat i en seguida tornem en contant-los tot el que passa des d'ací, des de l'estadi Luis Suñer Picó. Al tira 0, Torrevella 0. I continuem des de l'estadi Luis Suñer Picó, quan s'ha hagut de parar un atac del Club Esportiu Torrevella per fora de joc. El dispar que havia efectuat Ferran, això sí, l'havia parat, ja se sabia que no tenia més incidències la jugada, però molt bona actuació de Vicente Flor. I com estaves comentant, esta setmana ha sigut objecte d'eixir, no?, en els comentaris, perquè el porter alcideny, jove porter i amb moltíssima projecció com és Vicent Dols, ha demanat la baixa a l'equip perquè el seu representant havia trobat un altre equip on suposadament va tindre més minuts dels que ha gaudit així en la Unió Esportiva Alcira, i per tant pues, volia seguir desenvolupant la seva carrera en un equip on tinguera més minuts, tot i la seva curta edat. Però bueno, que qualitat en té. És totalment comprensible, no?, per part de del jove porter de la Unió Esportiva Alcira, que vulgui tindre aquests minuts per a jugar, perquè totalment comprensible també és l'actitud de l'entrenador, que veu de ficar el que pensa que és el que millor està, el millor porter. I en aquest cas jo crec que el tema de Vicente Flor és poc discutible, no? Va tindre una oportunitat en els últims partits de Juanjo Schaffer, que va estar a punt de canviar-lo perquè no veia bé del tot a Vicente Flor,
però no va acabar de sortir la possibilitat. A més a més, Juanjo Schaffer va ser destituït i per tant ahí Juan Ancanet opta per l'opció de la veterania. Mira. A veure, se va lo cap a l'esquerra que posa Duco, Álvaro ahí perseguit per Rubén, que ha acabat posant el peu i rebutjant el balón, servici de banda. I ahí el balón va ahí a prop del córner. Però a mi l'esportiva els dirà, estava esperant a veure si es canviava de banda Quique per a fer el llançament, no, però és en este cas Javi Mayol. Mayol per Álvaro, a veure si l'habilitat d'Álvaro pot anar-se'n ahí del seu marcador de Vicente Boix. Se'n va, fa la passada per a Javi Mayol, el rebuig que li cau a Duco, que no el controla bé, el rebutja el jugador Borja, de nou Duco jugant darrere per a Joan Onrubia. Joan Onrubia en llarg, la posa cap a la dreta per a la pujada de Quique Soler, que controla amb el cap ahí en dos temps. Se fa l'autopassada, que ve Quique. A veure si se'n pot anar d'Edi, dur marcador el que té, no per duresa, sinó per rocós, perquè és molt complicat passar-lo. Havia fet un control en el cap. Sí, un control orientat ahí per a fer-se l'autopassada, molt bé. En el cap per eixir a endurir-se la pilota. Bueno, pues el cas de Vicent, que era el que estaves comentant, és un cas totalment incomprensible i vol continuar la seva progressió, però també és comprensible la posició dels entrenadors que opten per donar-li continuïtat als que ells creuen que és millor. Entonces ahí la Vicente Flor no ni aqueixa del seu. No, jo crec que no. Quan hi ha gol del Muro, gol de Lucas Bou contra la 0, Muro 1 a 0 0. Ahí jo crec que això no, és poc discutible. El que sí que complicaria un poc el tema la Unió Esportiva Algida, perquè clar, l'eixida de Vicent faria que tinguera que arribar un altre porter. Ara el problema és que l'eixis. Un clar. Porter jove, però que si per que fora jugues la promoció i li passa alguna cosa a Flor, no. Te dona la seguretat. Ahí és complicat. Trobar un segon porter que vulgui assumir aquest rol de segon canxerver. Sí, és complicat, és complicat. I a part, bueno, pues ara tenim un eixample clar, per exemple el cas de Joan Onrubia. S'ha passat darrereu. Joan Onrubia que ha fitxat en el Atleti Saguntino. Joan Castanyer. Joan Castanyer, sí. Onrubia està clar, sí, és Joan Onrubia. Joan Castanyer, atenció a la falta, targeta groga per a Joan. I que es queixa l'àrbitre Joan, que enguany durà un feix de targetes, 40 de la primera part, targeta groga, la primera del partit per a Joan Onrubia. Jo crec que se l'haurà pogut ahorrar l'àrbitre, també te ho dic, perquè tampoc és una falta massa de bossa ahí la que s'ha produït. Però anem a veure, Rafa Gómez, cuidao. Sí, perquè ara és molt oberta i al costat del vòrtex esquerre de l'àrea de la Unió Esportiva Alcira, l'atac per la part esquerra del Torrevella, que està atacant d'esquerra a dreta, vist des de la tribuna en direcció sud, a veure el que també punteja, crec que és Eri, però jo crec que serà Rafa Gómez el que pegue. A veure, ahí va a pegar directament a porta per damunt del travesser. Estava fora això, el jugador, el single, el dorsal més avançat, l'Alexis, estava fora de joc ahí. Sí, situacions són curioses perquè fiquen en fora joc i els defenses el que es fan és que es peguen els pentes perquè no puguin recuperar la posició dins del... que estan ahí. 3 i mig per arribar al temps de descans. Jo crec que poc afegirà, com a molt un minut, i crec que ni això. García Gallegos, baló llarg de la Unió Esportiva Alcira, torna de nou a la defensa per a Palomares amb el cap. Va ser Burguillos el que toque. És ara Juan Ufarte. Ufarte, que vol anar sempre precisament de Burguillos, baló en llarg, a veure si arriba per a Brian ahí en línia de fons. L'avantatge és per Alexis, que ha deixat a més passar per línia de fons, i un nou servici de porta per al Club Esportiu Torrevella. Això quasi que com es preveia, el que marque guanya, Sí, no té molta més pinta de més gols. Este partit té tota la traça d'això, perquè són dos bones defenses les que tenen el Cira, que han encaixat 22 gols, i el Torrevella, que n'encaixa 20. A veure la contra ara de Cira. A veure, Cira, si el pot controlar Brian ahí frontal de l'àrea, ara d'esquena, s'ha de retirar ahí. Jo crec que l'ha pegat una xicoteta de garronet, però el suficient per a poder anar-se'n el central del Club Esportiu Torrevella sense que es notara aquesta falta. Ara és Edi el que trau, ho fa per baix als peus de Berna més cap avant per a Rafa Gómez, este que la toca. Atenció, anem a veure si se'n pot anar Borja, la posa de nou a l'esquena de la defensa. Atenció, perquè hi ha dos jugadors. Sí, gol del Torrevella, gol de Ferran. Se veia vindre, se veia vindre, i són balons a l'esquena de la defensa,
que han guanyat finalment la posició als defensors de la Unió Esportiva Alcira i que ha culminat perfectament Ferran. Inicia gol a falta de 2 minuts per al temps de descans. Alcira 0, Torrevella 1. La veritat és que la combinació per la banda esquerra del conjunt visitant ha sigut molt bona, sobretot eixa passada buscant l'esquena dels dos centrals i molt bé, la veritat és que molt bé el centre ahí on entrava Ferran a l'esquena també del jugador del lateral esquerre Mallol de la Unió Esportiva Alzira, i una molt bona jugada, molt bona combinació en atac, molt bona contra la llançada per el Torrevella i sobretot la finalització. Ahir a lo millor Mallol era l'únic que tenia alguna possibilitat d'haver-la pogut tallar, sobretot la centrada cap endarrere, encara que era dificilíssim, no hi ha que dir que, però jo crec que la contra ha sigut molt bona i sobretot el que s'ha pillat l'esquena, als centrals, i ahir li ha fet molt bé. Atenció, perquè la falta és perillosa a favor també altra vegada del Torrevella, situen dos homes en fora de joc, és Rubén i l'autor del gol. Rubén s'eneix del fora joc, passa per damunt del valor Rafa Gómez, deixen passar els dos la pilota, fora joc. És mal, perquè ahir estaven els dos jugadors del Torrevella, s'havien quedat molt a soles. Tots dos, ara... i ara mateix, minut 45, que es complís, i l'àrbitre Rubén García Gallegos, que assenyala la fi d'esta primera part, on el Torrevella va vencent, una justa victòria, tot cal dir-ho, perquè és qui molt més ha posat, només, molt més ha posat sobre el terreny de joc per endur-se esta victòria, i que a la fi ha acabat tant encertat. Cap parada de mèrit ha fet Òscar, tampoc cap n'ha fet Vicente Flor, però moltes més aproximacions del conjunt de la Cantí en l'àrea de la Unió Esportiva. I va donar inici la segona meitat. Bon dia de nou des de l'estadi Lluís Sunyer Picón. La Unió Esportiva Alcira està perdent per 0-1 davant el Torrevella. El gol que ha arribat en el minut 43, quan en estos instants arranca la segona meitat així al Coliseu Laurana. A poc a poc va arribant més gent, però menys de l'esperada, sens dubte. Anem a veure si pot ser la confirmació per a la Unió Esportiva Alcira de la remuntada. En principi el que veiem no són canvis en els 11, però sí canvis d'ubicació, amb Álvaro per banda dreta i amb Bufarte per banda esquerra. Bola i xaputxada de Javi Mallol, el balón que arriba al cap de Brian, després de David López, que no controla el balón, que se'n va cap a l'esquerra, per a que siga Jorge Corella el que controle, llança el balón en llarg, ara és Quique Soler, el balón de nou per a Corella, que juga ahí en la medular. Un Torrevella que ha sigut molt millor que la Unió Esportiva Alcira en els primers 45 minuts i que ha obtingut el fruit d'aquest gol en el minut 43. La veritat és que ha arrencat molt millor la segona part per a la Unió Esportiva Alcira, ha arrencat d'una manera diferent. Bueno, un minut i portem, Sí, sí, però vull dir que ha arrencat atacant ja arribant-se ahir a l'àrea. I ahir confirmem amb Álvaro per la dreta i amb Ufarte per l'esquerra. Sí, és l'únic canvi que hi ha hagut d'ubicació. Jo sí que crec que és per molt, no? Amb Álvaro per banda esquerra. T'has dut a gravar per Álvaro. Gràcies, per parlar. Bueno, pues en el primer minut 46 de la segona part, targeta groga per a Álvaro per agarrar del pantaló al lateral Eri. Home, jo és que crec que com són dos jugadors de cama dreta,
depenent de com siga el lateral d'eixa banda, pues tu tens que intentar aprofitar a Álvaro més o menys. Ahí està, i això és la situació. Cuidado que el baló li ha pegat tan mal, en este cas, el jugador Burguillos, que ha agarrat un efecte estranyíssim i s'ha perdut per fora de banda en un xut a porteria. El baló per a la Unió Esportiva Alzira. Anem a veure si és capaç el conjunt de Juan Ancanet de remuntar. Fins ara ha sigut quasi sempre al revés, l'Alzira el que es començava dominant en el marcador i el que acabava sofrint-lo. Anem a veure si ara canvia la situació. A veure si acabem amb remuntada i almenys queda aquest bon sabor de boca a la fi de l'encontre i que no es produïsca aquesta primera derrota de l'era Canet. Jo crec que estava assenyalat posició antirreglamentària del davanter Brian de la Unió Esportiva Alzira i el valor serà efectivament per al conjunt del Torrevella. Ja veiem així a Francesc i a Luis García, els dos fent exercicis d'escalfament. Els altres dos que quedarien serien Victòria i Diego. Efectivament. Bueno, cuidado que se'n va per el mig de nou Ferran, que està seguint un autèntic botxí per a la defensa de la Unió Esportiva Alzira. Ahí recupera la pilota en banda Ufarte, tropeça en un jugador. Ara Burguillos de nou la fica dins de l'àrea, però la recupera és Gabri. Gabri ahí jugant el baló a la contra. Vol eixir, però bona la pressió de Burguillos, que reclama falta. Ara sí que ho assenyala García Gallegos. Estan demanant els jugadors de l'Alzira, que igual que li ha tret les targetes als dos jugadors de l'Alzira, per estar agarrant a... Mira, vaig a per el refresquet. Doncs va ser Vicente Flores que traga de fora de la seva àrea. 3 minuts de la segona, 0-1 guanya el Torrevella. Seria la segona derrota en 13 encontres de la Unió Esportiva Alzira contra el conjunt d'Alacantí. Tira en llarg el baló buscant el cap de Brian, al que sobrepassa i Jorge Corella. El retornat a la Lliga Espanyola des de Noruega, ni més ni menys. A veure perquè ahir juga la Unió Esportiva Alzira, ara en defensa Palomares amb Joan Onrubia. S'ha regat el camp. No sé jo si fins i tot han hagut més aspersors que mai perquè siguin totes les parts ben regades. Sí, un poquet d'aigua, no massa, també és de veres, però un poquet d'aigua perquè el camp estigui més viu, perquè estava molt sec. A més, el sol que està caigint avui, recordem, ara fa, en aquest moment, fa 18 graus de temperatura. Quasi res, 22, o sigui, 23 va arribar a fer ahir. Que se nota, o sigui, la calentor ahir ahí baix, en la xespa. Ja anem a veure si la Unió Esportiva Alzira, que torna a dir-ho, en aquests escassos 4 minuts que duguem de la segona part, ha arrencat molt millor. Ahir està jugant la Palomares, que busca el desplaçament en llarg per Álvaro, que va baixar-la. La intenta passar de primera, però Edi la talla perquè torna a recuperar la Gabri, la pilota que la protegeix Rafa Gómez, el baló i se'n fora de banda a l'altura de la banqueta de la Unió Esportiva Alzira i el baló per al conjunt visitant, que recordem que des del minut 43 de la primera part està guanyant per 0-1. I com comentàvem ahir en temps de descans amb l'exentrenador de l'Alzira B, en Pepe Adrià, que vaja, el camp estava igual per als dos i els que tenien un punt més o dos punts més de velocitat eren, i d'actitud eren el conjunt del Torrevella. Sí, jo crec que ha estat molt millor plantat, ha arribat molt millor i per això s'ha ficat per davant en el marcador. I ahir va jugant Rafa Gómez en terreny de joc de la Unió Esportiva Alzira, juga cap a la dreta buscant a Llaverna, és ara Borja el que buscava anar-se'n, el baló finalment l'ha acabat perdent, per línia de banda li demana més ànims ahir Galiana als seus jugadors. Ara és Álvaro, vore pel centre, David López tira per terra, el que cau és Rubén, però s'assenyala falta. Brian es queixa de que el té agarrat tot el rato el central Alexis i que els jugadors de l'Alzira estaven dient els agarrons de nosaltres són targeta i els d'ells no són res. Atenció, perquè cuidao la situació defensiva de l'Alzira, que no s'ha quedat ningú jugador ara, darrere. Ara va Quique Soler perquè també s'obria així cap a la dreta i era un perill. Podia estar bé per a l'hora de fer la centrada per a sorprendre, però clar, n'ha de deixar ahí algú fent la cobertura. Mal cap de Javi Mayol, sembla que va ser el que va ser a traure efectivament. Ahí la pega el deixat i va el baló a l'interior de l'àrea. No la controla Duco, la trau la defensa Torrevellenca. És de nou Mayol el que la torna a posar cap amunt, a veure la carrera de Palomares, el rebuig ve per a Duco, Duco obrirà cap a la dreta i s'hi ha de fer per a que siga Ufarte el que va a centrar i marcat per Edi, Ufarte que centra amb la cama esquerra, ahir l'avantatge, a veure, ver que la replega Brian per damunt del travesser. Molt desviat el dispar de Brian, que arrencà molt bé la temporada, te recordo de David, que arrencà molt bé la temporada, però
poquet a poquet ha anat difuminant-se i acabat per... Antes veies que li caia la pilota a Brian i te semblava que anava a ser una situació de perill, i ara ja no dona aquesta sensació. Sí, sí, sí. Bueno, m'ho s'ha dit una cerveseta perquè la gent ho tingui clar, que tampoc és que... Si com es comença a fer caloreta, pues no... Comença a fer caloreta i se'n paran del 4-0. Sí, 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 ho sé, ho sé. Cuidado, la contra del tío. Bueno, ahí va Duco per la part esquerra, a veure si pot fer la centrada. Que bona. Que bona de Juan Ufarte, la rebutja la defensa grogueta, és ara Borja el que juga rere per a Burguillos. Burguillos ha impressionat molt bé per Ufarte, precisament, un gos de pressa. El rebuig en llarg, Palomares que el protegís, ahí el deixa botar, aprofita Rafa Gómez per a pressionar, però va ser Joan Onrubia el que la posa en llarg per la part dreta, per a la carrera de Quique Soler. Quique la toca amb el cap, ahí jo crec que li ha fet falta Edi, no ho ha assenyalat, així es queixa i dona la llei de l'avantatge Rubén García Gallegos, per a que siga Alexis el que traga des de la defensa per a Rafa Gómez, este amb Ferran, l'autor del gol, arrere per a Burguillos. Burguillos toca un poc més avant de nou per a Rafa Gómez, que la vol posar ahí a l'interior de l'àrea, vore Quique Soler, però era fora de joc. Estava fora de joc el jugador Berna, però aquella banda dreta està seguint una banda que està causant-li moltíssims problemes als jugadors de la Unió Esportiva Alzira. Ferran entra per allí constantment i a part de marcar el gol, està arribant en molt bones condicions. I a més, si te dones compte la posició de Rafa Gómez, és com si fos un fals davanter centre que deixa recibir, que deixa recibir, dona, toca, o sigui, és un jugador que li dona tota la llibertat del món. Ahí la pilota de llarg va prolongar-la a Gabri, tropeça però la recupera Duco, la perd ahí davant de la insistència de Ferran, Ferran se'n va per la dreta de nou, atenció Ferran, i el doble Vicente, la passada de Ferran per a Vicente, es perd en fora de banda, favorable a la Unió Esportiva Alzira, i així... Té que passar alguna cosa més per a que el partit canvie, perquè el conjunt dirigit per Juan Enganet està perdent per 0-1. Ahí està la pilotada en llarg, busca la posició de Brian, és Edi. Anem a veure el rebot. Molt bé, Òscar, per a llevar-se la pilota de Múnica o a Duco. Duco la baixa en el pit, volia jugar-la, però tropeça en Ferran. I en el rechazo, i cuidado, que serà... Molt bé, de nou, Palomares. El valor, el rebuig que li arriba a Ufarte, Ufarte que vol fer, i que bona la passada interior. Per això? Sí. Bueno. Ahí, bueno. Está ahí molt al límit, molt molt al límit. Però ja no ve nostre no era el millor, sí, però bueno, ahí ho estima molt justet, molt justet. Per lo menos justet. Una llàstima, eh? Perquè la passada era molt bona ahí a l'esquena de la defensa, com abans ha pogut aconseguir ese gol i alguna oportunitat més el Club Esportiu Torrevella, però malauradament així ha sigut tallada per l'assistent, per Ortega Gil. Han vist fora de joc. La cabotada prolongant de Burguillos. Burguillos ahí, Jorge Corella, que bota a per el baló. És ara Ufarte el que vol anar-se'n de la seva marca. Vol retall de nou, la passada en curta per a David López. Este també amb Gabri. Gabri que obri cap a la dreta per a la pujada de Quique Soler. Toca amb Álvaro. Vinga, Alvarito, vore. Si fas una de les tegües, se'n va de una. A veure si fa la centrada, fa l'autopassada. Línia de fondre. Ai, ja se n'ha anat. Li ha faltat camp. I mira aquest llarg. Però se li ha escapat ahí per un centímetre per la línia de fons, Álvaro Antón. Molt bon lateral, Edi, que a més té velocitat i ja has vist ahí. Torna a pressionar l'Alzira ahí, l'aixida de valor per part del central Rubén, que retrasa per al seu porter. Allà va a Òscar en cama dreta llevant-se la pilota de damunt, prolongant-la en llarguíssim perquè la baixi Rafa Gómez, però li cau a Joan Onrubia, que pega la balonada. No va per ella el jugador Brian, però sí Vicente, que retrasa el seu porter de cap, que en el cap li la cap torna. I però llàstima que s'ha assegut ara ja obligat per ixe 0-1 per a que avance línies del Sida, Sí, sí, s'estira un poc més, que és el que li ha faltat. Ahí la va, estava ahí molt replegat i no és precisament que estiguera còmode, perquè estava patint el domini infructuós durant 43 minuts del Torrevella, però que a la fi ha tingut ixe fruit del gol. Bueno, ahí va tocant Jorge Corella, el baló per a Borja, Borja pel mig, ahí en la posició de mitja punta, la passada, atenció, per a Berna, i que afortunadament ha sigut fora de joc el quart segon d'esta segona part, que se li assenyala al Torrevella. I estava atentíssim, com sempre, Vicente Flor, per a fer-se en el baló. Estava comentant, en la primera part estem parlant de Joan Castanyer, que ha fitxat, però l'ha tissat algun tino. El coneixia bé, Fran Castelló,
i volia disposar d'ell allí com a segon porter. Competitivitat, una porteria, però tindria competitivitat. Ahí recupera Álvaro. Ai, oh, falta, havia hagut ahí la planta de Gabri. Ja m'havia aparegut a mi. Sí, que raro que no se li xiulara. Bueno, pues va a ser el Torrevella per mitjà d'Edi, el que traga des del seu terreny de joc, però ja molt a prop de la línia del mig del camp. I la traure no, li la deixa a Alexis. Sembla en el tall de moño al ex del València, Sevilla i ara del Getafe. Se n'ha anat del València a guanyar títols i, com no siga Titos, però títols no n'ha guanyat cap. Però s'ha seguit mantenint jugant en primera divisió. Això sí, això sí. Però clar, va menysprear d'aquesta manera també al València i tampoc és que ell hagi fet molt més. Bueno, pues córner favorable al conjunt del Torrevella, és el vuitè. El primer de la segona part, i anem a veure perquè ahí està Rafa Gómez tirant-se la mà del cap, marcant la jugada. Cama dreta, allà va la rosca de Rafa Gómez que estanca en el primer cap i és Ufart el que la trau perquè vagi a lluitar-la ahir Álvaro. El valor li se'l queda a David López, que és objecte de falta, l'àrbitre així no ho entén. I la falta favorable a la Unió Esportiva Alzira. Ahí en la frontal de la seva àrea ha de començar a muntar l'atac, la Unió Esportiva Alzira ho fa en curt. On Rubia amb Ufarte, este amb Palomares, que se'n va per la part esquerra, juga amb Ufarte, este de primer Sant Javi Mayor, la vore Javi, aquí la posa, la defensa està a la meitat del seu camp, la defensa del Torrevella i David López, que no ha controlat, i ara recupera l'Unió Esportiva Alzira en el centre del camp, per mitjà d'Ufarte, que se'n va molt bé de Borja, i ara de nou que juga des de la defensa la Unió Esportiva Alzira, baló cap a la dreta, per aquí que Soler, al costat Álvaro, preferís jugar en llarg, atenció a l'errada, per a Duco, ahí està, ja dins de l'àrea, oh, la posava per baix, la talla bé el defensor, seguís de l'Argentí, ahí pressionant a Jorge Corella, encara que ara és Berna el que controla el valor per a Borja, ara obri cap a la dreta per a la pujada de Ferran, l'autor del gol del Torrevella, marcat, ahí pressionat, agafat, els dos, els dos, estan agarrant els dos, agafaven i per tant a García Gallegos que no ha assenyalat falta de Mayol. Estan agarrant els dos i l'àrbitre ha permitit la lluita i al final s'ha quedat. Ataca Álvaro. Ataca Álvaro per la part dreta, el baloi que li pega un botet, David López. Marca per darrere per Alexis, molt bona la passada David López per aquí, que Soler. Ahí va a buscar línia de fons, a veure si trau la centrada, no, el córner. Almenys que era el més factible davant la pressió de Burguillos. El segon córner tan sols. Sí, sí. Era la Unió Esportiva Alzira. Un metre en la primera part i ara que traurà esto i el traurà Ufarte, anem a veure si la estratègia li dona com en altres partits. Quan va un canvi va debutar Francesc, el jugador que tinguérem el passat 20, a veure, no, el 2. Ahí està el córner. Ahí va el córner, a veure. I s'acabó Tala, quina motre Tòscar, mamma mia! No m'ho puc creure. Quina motre Tòscar! La cabotà de Palomares. La prolonga Brian. Picada, picada, picada. I Brian, Quina manopla, tret Òscar. Havia desviat lo justetiu el baló i encara Òscar la treta quan ja estava el gol. A veure, ahí va de nou Ufarte, la rosca que s'obri, el baló va buscant el segon pal, ara és el cap de Gabri. Ai, però no arriba el baló a Duco, el rebuig a la defensa, Grogueta, ara amb el cap, protegint la cobertura aquí, que Soler, però Ufarte, la pressió de Burguillos, la passada i el curt per a David López, a veure si se'n pot anar, rodejat de quatre jugadors, volia fer l'autopassada, la talla Rafa Gómez, ara és Edi el que se'n va tirant-se per terra, David, però encara així, Edi, que vol lateral este, el del Torrevella se fa la falta de Ufarte, li demana disculpes, li va costar la targeta, quan també ha caigut un altre jugador del Club Esportiu Torrevella. Anem a aprofitar per a fer una pausa. Al 15. Minut 15 de la segona part, a l'estadi Luis Suñer Picó, la millor oportunitat de l'encontre per a la Unió Esportiva al final fa un minut, però perd 0 gols a 1 davant el Club Esportiu Torrevella. Se retira con el número 7 David López y con el número 8 Ufarte y entra con el número 5 Francesc y con el número 14 Luis García. Thank you.
Doble canvi el que ha realitzat la Unió Esportiva Alcira per a tractar de donar-li més facilitat a la davantera. Tot i que estava fent-ho bé un quarte, ha sigut substituït per Luis García i David López també ha sigut canviat per Francesc, que debuta en minut 61 d'encontre en la Unió Esportiva Alcira. Els canvis han produït un canvi de demarcació de jugadors. Adiós, targeta per a... Targeta per a Quique. Targeta per a Quique. La quarta, ni més ni menys, per a Alcira. Totes les targetes per als jugadors de la Unió Esportiva Alcira. L'àrbitre no està concedint-li absolutament res d'indulgència a la Unió Esportiva Alcira en contra del conjunt visitant, que ha fet, per exemple, la primera part dels agarros similars als que ha fet l'Alcira, no li ha trecat de targeta. Bueno, pues el canvi de posició que estàvem parlant, el que ha fet ha obligat a retrasar la posició de Brian a la mitja punta que ocupava David López, deixant en punta a Francesc, i Luis García s'anà directament a l'interior esquerre, la posició que estava ocupant fins a aquest moment Ufarte. I la falta favorable al conjunt de el Torrevella des d'ací, des del lateral esquerre, va traure d'ahir el jugador Edi. Braç en alt, anem a veure, s'incorpora Alexis, és central, va buscant la posició d'Alexis, l'ataca Rafa Gómez, li cau en el segon pal, golaç. I gol, mare meua. Golaç el que acaba de fer Corella, que acaba d'empalmar en la cama dreta i l'ha tirat a la mateixa esquadra esquerra de la porta de festa per Vicente Flores. Golaç espectacular, eh? És que ha enganxat una volea en l'exterior i ha sigut Corella, eh? El dorsal... número... Sí. Corella o Jorge? Sí, Jorge Corella. Jorge Corella, sí. No, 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 que estava mirant. Efectivament, l'ha enganxat en la cama dreta i l'ha clavat en la mateixa esquadra. Així, pues, als 18 minuts d'esta segona part apareix el segon gol per part del conjunt visitant. Unió Esportiva Alcira 0, Torrevella 2. Pues en el enfado natural i lògic per part dels jugadors de la Unió Esportiva Alcira, perquè una mà, clarament, un baló que ha pegat a la mà, l'àrbitre ha pitat la mà, però dic que no, que targeta no. I quatre que li ha assenyalat a la Unió Esportiva Alcira. No, però ahí va Javi Mayol a traure des de la part dreta, així baix de la nostra cabina. Va Mayol, la trau molt tancada, la cabotada, quina altra manopla d'Òscar, la cabotada de Gabri. Molt bona, però l'ha vist vindre Òscar. I llàstima, perquè en esta segona part la Unió Esportiva Alcira estava sent millor i rebre esta massada del 0-2. Sí, ara i li ha faltat un pelet de sort, no? En aquestes dues últimes jugades en les que rematades haver pogut anar rinxat. A veure el córner, el tercer. A veure si el tercer córner que torna a traure Mayol, el balón molt tancat i de nou córner, home, ha començat de Òscar. Li ha pegat a les cames sense voler, eh? Tirat, sí, ha baixat més el cos, que no és normal, no?, en aquesta posició. I un altre córner, el quart favorable a l'Alcira, de nou Mayol, ara una miqueta més amunt, la cabotada de Joan Onrubia, però ara per damunt del travesser. Està, pareix que estigui a punt d'arribar el gol de la Unió Esportiva Alcira, sobretot en aquestes últimes accions en les que fins i tot ahir Joan Onrubia sol ara va fer el primer canvi del conjunt visitant, va retirar crec que és el lateral esquerre que retira a Edi. Sí, sí, crec que és el lateral esquerre. No, a Ferran. Se'n va Ferran del terreny de joc, entra en el seu lloc, a veure si li podem veure el dorsal. Minut 66.
Perquè és el mateix, el 21 de la segon. Passa amb la tablilla. El 15 ja l'ha vist. Adrián. Adrián és l'home que va substituir a Ferran en el minut 21 de la segona part. Ahí està la treta de porteria que va fer Òscar. Recordem que perd la Unió Esportiva el Gira per 0-2. Este segon gol jo crec que li ha fet molt, però que molt de mal a la Unió Esportiva el Gira, perquè havia estat a punt d'empatar, i ahí està de nou ara la primera actuació de Ferran, el desplaçament en llarg per Álvaro, que la salvarà per atacar. Molt bé Álvaro, baixant el valor encara a Edi, ahí va Álvaro, que és per banda, se'n va a Edi per la ratlla, segueix ahí a mantenir, ara veurem, té dos jugadors damunt, va a buscar el córner, finalment el valor li cau al jugador del conjunt visitant, i ja la contra que munta ràpida per mig d'Adrián, que acaba d'incorporar-se, la passada és bona, la deixa passar Rafa Gómez, no va per ella perquè si no s'estava en posició antirreglamentària, i li cedeix el baló al porter de la Unió Esportiva Alzira, que pega la pilotada en llarg, ahí la prolonga Duco, també Gabri, el baló per a el central Alexis, ara és el jugador Borja que juga ahí en el mig del camp, l'apertura a l'esquerra per a Berna, Berna en camp de la Unió Esportiva Alzira, ix cap al mig, toca en curtet per a Rafa Gómez, Rafa Gómez es regira, que recupera la Unió Esportiva Alzira, és Duco, l'apertura a l'esquerra per a Luis García, Luis García que combina en francès, francès de primera per a Mallol, Mallol que aguanta la pilota, fa la combinació entre línies per a que jugui Duco, Duco que va, se'n va al camp de l'Algira, retrasa per a Palomares, Palomares clava la diagonal per a Álvaro, Álvaro de nou va encarar a Edi, ahí està Álvaro i Edi, se'n va Álvaro per al mig, que ve Álvaro, Álvaro que eixa en combinació, jo crec que li han fet falta, però jo crec que li han fet falta, jo crec que li ha fet falta a Álvaro, en el primer regat, ahí la passada de la contra per a Rafa Gómez, en camp de la Unió Esportiva Algira. Rafa Gómez que recupera sobre el seu terreny de joc, Edi que es queda estès a terra i li diu que té que canviar-lo, està bé, diu que és, bueno, a veure, si tant de mal s'ha fet, com dia la pilota fora de banda, un jugador del... És Adrián el que acaba de... Ah, no, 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 no és Adrián, és Berna, està ahí agarrant-se el genoll i Edi que diu que demana el canvi. Edi, el jugador que s'ha quedat estès a terra, que demana el canvi, anem a aprofitar perquè el joc va parar-se ara totalment. Estem a punt d'arribar als 25 minuts de la segona part. Recordem el marcador així a l'estadi municipal Luis Suñer Picó. Unió Esportiva Alzira 0, Torrevella 2. Desde el estadio Luis Suñer Picó, mite 0-2, desfavorable a la Unió Esportiva Alcida, la centrada ara que feia Álvaro, que la treu de nou la defensa Torrevellera, i ahí ara és la saga blaugrana per mitjà de Palomares, que obre cap a l'esquerra per a Luis García, vore Luis, que volem vore esa millor versió que veiem en pretemporada, la passada per baix, el valor que buscava Francesc, s'ha creuat, bé Rubén, i córner, el cinquè per a la Unió Esportiva Alcira, quart d'esta segona part. I va fer-se el canvi perquè està el Torrevella jugant en un jugador menys per la lesió del lateral Eri, i va entrar en el seu lloc el dorsal Martín, número 14, Martín, està accentuat així, per lo menos està accentuat. Martín va entrar en substitució d'Eri quan té un nou córner a la Unió Esportiva Alcira, que en esta segona part ja n'hi du 4, que és fruit del domini que està exercint en el terreny de joc i no en el marcador. Atenció, perquè va a tindre una nova opció en aquesta jugada, s'ha valor parat el conjunt de la Unió Esportiva Alzira. Tot el Torrevella dins de l'àrea. Ahí va aquest córner, tret llarg, a veure el valor que va al cap de Gabri, el prolonga i l'agafa Òscar, encara que s'havia assenyalat ahí. Fora de joc. Fora de joc. No, que no, no falta el porter, però sí fora de joc. Ahí està el baló que va a traure de nou Òscar. Ha sigut l'assistent Rubén Ortega Gil el que ha alçat la bandera per assenyalar la posició antirreglamentària del jugador de la Unió Esportiva Alzira.
20 minuts queden per a que es produïsca ese miracle, quasi podem dir, de qualificar, de que puga aconseguir l'empat a dos la Unió Esportiva Alcira. Tant de bo que siga obra de el recent incorporat, recent fitxat, Francesc. A mi, un entrenador que el coneix bé, que és el que l'ha tingut fins ara, me contava les condicions d'este jugador i me diria que és un jugador molt estàtic, que és un jugador tacha, que se diu, no? D'aquests que estan clavats, s'ubiquen en la seva posició molt bé, però que de cara toca molt bé i va molt bé en els balons per l'altre. A veure, l'atac de la contra els dirà. Clar, per això ha d'arribar els balons ahir, que li arriben els balons per a poder xutar-los, disparar-los a porta i tractar així d'aconseguir els gols. El problema era que en la primera part, encara que haguera estat, sense haver-se arrimat pràcticament al marc contrari la Unió Esportiva Alcira, poca cosa podia fer. Ara, a veure si té alguna oportunitat el recent fitxat Francesc. Ahir Martín s'ha incorporat al centre de la defensa, desplaçant a Vicente així, al lateral esquerre, i baixant a la posició de lateral. Ha fet ahir una reestructuració. Ahir queda el canvi de 5, ahir en defensa. Ahir el bot de Brian, que ha carregat sobre l'esquena de Vicente Boix. I finalment servici de banda favorable al Torrevella. Allà molt poca pressa tenen per anar a traure entre ahir Boix. Rubén s'ha anat, el que traga. Rubén s'ha anat al lateral dret. Alexis i Martín s'han ficat ahir al centre i Vicente se n'ha vingut així al lateral esquerre. El canvi de posicions que ha fet el canvi obligat d'Eli. Bé, doncs ahí va, Vicente Boix, ja recuperat, deixa col que ha patit, el baló per a Brian, que l'embolsa amb el pit. Brian ahí volia anar-se entre tres, a la fila i la tallen, Jorge Corella que se li tira per la patadeta que li havien soltat, ara jugant en curt el Torrevella, baló cap a l'esquerra, atenció, per al joc, per al joc de Berna, rebutja, pega patada per si de cas Vicente Flor, però la jugada ja estava invalidada. Quan va haver un altre canvi, el tercer, ja totes les naus. Jo crec que se'n va Brian. Jo crec que seguirà Brian. Explota Juan Ancanet perquè va entrar Diego i se'n va Álvaro. Pues per això és perquè ho ha demanat ell. Estic segur, Estic seguríssim. Bueno, pues se'n ve així a la dreta Brian. El canvi que pareixia més lògic era que se retirara Brian i entrara Diego en la mateixa posició, ahí la mitja punta. Però ha sigut Álvaro, que es veu que ja l'home tenia les piles agotades. Ahí està així la Joan, era 16 minuts per a la conclusió, la passada Joan en llarg busca la posició de Brian, ahí la recupera Diego, Diego li la deixa per a Duco, Duco de nou per a Brian, Brian la baixa, intenta anar-se'n per al mig, Brian ix, la xafa, la maga, la deixa, intentava, era falta sobre Brian, hi ha hagut falta sobre Brian, i al final l'àrbitre pita falta, però davant de la insistència del assistent específic Rubén Ortega Gil. Ja està a la centrada, ahí va Quique que la fica al mig, és Martín el que l'ha despejat perquè li caiga. Pues bo, pues bo, la targeta grava per a Palomares. Entrada tardíssima, als 30 minuts de la segona part, targeta grava per a Palomares, 5 targetes ha vist la Unió Esportiva Alcira, ninguna del conjunt del Torrevella. 5 targetes ha vist la Unió Esportiva Alcira. Bueno, el valor per al conjunt visitant, que s'endurà els 3 punts del senyor Picó si no passa alguna cosa molt estranya en este quart d'hora que queda d'encontre, perquè la Unió Esportiva Alcira sí que se veu que ha reaccionat en els primers minuts de la segona part, però tal conforme van passant els minuts, és el conjunt del Torrevella el que va acomodant-se. Ara l'àrbitre diu que hi ha hagut falta ahir de Corella i el valor de nou per a la Unió Esportiva Alcira. Ara ja els canvis està fet tots el conjunt blaugrana. I aquests 3 canvis de Francesc i Luis García en el minut 61 per David López i Ufarte, i ara en el 74 de Diego per Álvaro. A veure què és el que donen de si. Ahí va Francesc, precisament jugant d'esquenes. Gabri, obrint cap a l'esquerra, no, el balón no arriba a Brian, és Vicente Boix el que trau en llarg per a que siga Josep Palomares qui controle l'esfèrica, pressió mínima ahí de Rafa Gómez. Tot això va perseguint el jugador de Favara que juga cap a l'esquerra per a veure si se'n pot anar Ruiz García, i l'autopassada a la fi per l'errada de Rubén. A veure la passada ara és Martín,
el que rebucha el balón llarg al Netzel, que tenim així sobre el Sida. Josep, que erra en el rebucha amb el cap. Rafa Gómez, que se va per banda dreta, se li acabarà per velocitat el balón per al recent incorporat Adrián. Adrián, que volia combinar-la amb Berna, havia recuperat ahí Borja, i finalment és la Unió Esportiva al Sida, Quique per la banda dreta, per mitjà de Quique, Quique Soler, ahí la posa per baix en Francesc Cabré. Ei, en Francesc volia tirar-se, estava ahí pràcticament a la frontal de l'àrea, però el balón se li ha anat massa llarg. Recupera ahí Borja per la part esquerra, en terreny de joc del Club Esportiu Torrevella, amb Adrián, el pressiona ahí Diego, i servici de banda a l'altura de la banqueta de la Unió Esportiva Alcira. Juan Ancanet, que cedeix el balón a Vicente Bois, així reubicat en la posició de lateral esquerre. És Jorge Corella, que oberta a la dreta per Alexis. Alexis per d'alta per a Rubén, el que era el seu company en el centre de la saga. Rubén, que puja, ahí perseguit per Luis García, que li furta l'esfèrica, però el balón que a línia de banda. Les dues intervencions que ha tingut Luis García en atac han sigut interessants. Interessants, vaig a que sí. És el millor que podem contar del moment d'este partit, del que queden 12 minuts per a la conclusió, més el que vull afegir l'àrbitre, i que està perdent la Alzira per 0 gols a 2, i que ja li s'ha ficat molt complicat. El valor fora de banda va recuperar la Unió Esportiva Alzira, va ser Javi Mayol el que deixa la pilota per a Palomares des del centre de la defensa per a organitzar l'Alzira en atac del conjunt blaugrana. Ahí està Palomares, que fa l'apertura, cuidado la passada de Palomares, i Robin li acaba d'entregar a Berna. Allà va Berna, va plantar-se davant del porter, gol. La errada en la passada de Palomares, que li ha entregat el valor a Berna per a muntar la contra i en velocitat plantar-se davant de Vicente Flor i la Unió Esportiva Alzira, que quan està a punt d'arribar al minut 35 d'esta segona part encaixa el tercer. Així pues, en l'estadi Luis Suñer Picó, Unió Esportiva Alzira 0, Torrevella 3, Berna. Contra el Club Esportiu Torrevella quan resten 10 minuts ara mateix per a la conclusió. Encara s'afegirà, suposem, 2 minuts com a mínim per mitjà de García Gallegos, de l'àrbitre de l'encontre. Primer partit que perdrà la Unió Esportiva Alzira amb arbitratge d'este col·legiat, però ho ha merescut. I en Juan Ancanet a la banqueta. I en Juan Ancanet a la banqueta, efectivament. La primera derrota del entrenador alcirenya amb una Unió Esportiva Alzira que més coses haurà de fer. No sé jo si canviarà el règim d'entrenaments, perquè volia entrenar més fort demà per a deixar el dia de Reis. Ja dimecres que n'hi ha partit, no se jugaria. No sé si igual es treballa algo la vesprada del dia 6, ara després ho preguntarem en la sala de premsa. Però malauradament mala imatge la que ha deixat la Unió Esportiva Alzira davant d'un bon equip. Però ara veurem, perquè 4-1 va obtindre el Novelda fent un partidàs, i després poca cosa fet al llarg de la resta de partits, de més de 15 partits, que encara està ahí en la part mitjana de la classificació. Sí que és cert que anava progressant el Torrevella, estava anant de menys a més, i ha aconseguit la victòria més folgada de la temporada, perquè havia aconseguit un 2-0 al Ontinyent, però la resta de victòries sempre havien sigut per un gol. Ahir ja li comptabilitzem els 3 punts. El Cullera, en principi, no arriben missatges des de Sagunt. Amb visos 30 punts, li trauria 2 a la Unió Esportiva Alzira, també 30 serien per al Torrellevant. El Crevillent, que estava... a veure... Ah, que està contra el Jove Espanyol.
Tampoc hi ha notícies. Hi haurà... Suposament hi hauria un 0-0, ara veurem. Canvi, canvi, s'ha retirat. Un canvi ahir, se'n va Rafa Gómez, sí. I entra Carrasco. Bueno, pues... així este canvi ja per a falta de 9 minuts per a la conclusió, els 36 d'esta segona part, i també esgota els canvis el conjunt visitant, ja que en anterioritat recordem que entrà Martín, efectivament per Edi, quan estava lesionat, i ahir els dos equips que han fet 6 canvis que se poden fer en este encontre. En atac la Unió Esportiva Alzira, mitjançant Luis García, que s'enguix cap al mig, en la pilota i la pressió, però torna a endur-se la de rebot Luis García, que ja li ha pitat mans. L'àrbit que li ha pitat mans a Luis García. Ah, i este últim canvi que pot allargar l'agonia. 3 minuts com a mínim més. Un partit que la Unió Esportiva Alzira... Encara està de ressaca nadalenca, eh? Sí, quan pareixia que podia... Estava fent lo millor, ha vingut el segon gol del conjunt visitant i ahir ja... crec que ha liquidat les il·lusions del conjunt blaugrana, que en este arranque... Jo és que pense que este partit no se tindria que haver jugat així, és que és el que penso. Ni este ni el del dimecres. Jo crec que jo haver aprofitat per a que el camp... L'excusa de la resembla, no? Pues claro. I... és cert que la federació havia pegat ja un toc a l'Alzira perquè... han sigut, crec que enguany, 2 canvis, no? Ja només, sí, no pense. Però bueno, és que si se vol albergar algun partit de més entitat, així en l'estadi Lluís Peñal Picó, ahí, mal que estava prou lluny de la porteria Vicente Flor, havia fallat. No, però... li ha pegat un mal vol, li ha pegat sí, un mal vol. I de l'estat del terreny de joc, doncs, se veia obligat per aquesta decisió que va tindre també el col·legiat del partit contra el Castelló de que jugara el partit ara fora del joc de Adrián i que el camp, pues, si ja estava fastidiat, pues, que acabarà totalment desfet. Sí, jo... no, jo... això ja ho hem parlat moltes vegades, jo estos dos partits no s'haurà jugat així per intentar recuperar aquest camp. Jo crec que no anem a recuperar-lo aquesta temporada, és el que jo pense, i t'assegure, David, que m'agradaria equivocar-me. Mira, Francesc, això és el que millor fa, baixar-la de cara. Però molt lluny de la porteria rival, molt fora de l'àrea. Ara seguís tocant cap arrere, la trau ahí Borja amb l'escuela. Ara és Carrasco, el recent incorporat, qui creu a la medular, se'n va per la part esquerra, rep la tarascada de Juanjo Duco i la falta. Anem a veure, recurta l'Ontinyent, diferències, 2-1 a la Ciutat Esportiva de Vila-real. Este Carrasco, mira que mos dona. El muro que li guanya 3-0. El muro ficarà per davant. Utiel 0, Requena 0, Crevien 0, Jove Espanyol 0. El muro que es ficarà també per davant de la Unió Esportiva Alzira. I bueno, no ha dependut molts resultats, jo crec que anem a caure un parell de posicions com a mínim en la classificació. I ara sí que estem ja despegant-nos un poquet ja de les posicions més capdavanteres. Ahí està Joana de Nou Corella, fica la pilota entre mínims per a Carrasco. De Carrasco, quanta faena mos ha donat en aquestes temporades. Ahí l'apertura a la dreta per a que siga el jugador que s'ha incorporat ara al lateral dret, era Rubén. Però recupera la Unió Esportiva al gira, Jan Luis García buscant la posició de Francesc. Francesc que prolonga. Era Brian, Brian la deixa passar per a Diego, contra la gira, 3 per a 2, allà va Diego, vinga Diego, la passada bona per a Luis García, Luis García, esprena no és Francesc, Francesc que xuta a l'esquerra i a para Òscar. Ahí ha tocat lleugerament Martín, per a que el valor finalment pogués fer-se amb ell el cancerver del Club Esportiu Torrevella. Estic mirant la classificació i ara mateix quedaria encapçalada pel Castelló amb 36 punts, 35 per a l'Atlètic Llevant, 33 tindria l'Ontinyent, 31 l'Oriola i el Crevillent, també este empat momentani, 30 per a Torrellevant i Cullera, també 31, passaria a la cinquena, sisena, ara a la sisena posició per el Golaveràs, el conjunt del Torrevella, setè seria el Torrellevant i el Cullera, i estarien empatats a 28 punts la Unió Esportiva Alzira i el Novelda. Es pensa també del que fa el Paterna en el seu partit. Ahí està la pilota que va a la falta favorable de la Unió Esportiva Alzira. Falten 4 minuts per 0-3. Està, diguem-li, Francesc a l'assistent que es fixe. Anem a veure ahí, braç en alt, Javi Mallol, la rosca que entra curta, Duco que intentava prolongar, despeja Carrasco.
per entregar-li la pilota al porter de la Unió Esportiva del Girona. Bueno, ahí va el partit morint. 3 minuts i 20 segons el que queda per arribar al 90, encara s'afegiran almenys 3, a veure l'internada i de Brian, banda dreta, vol xutar, oh, tan sols s'ha centrat, a ell li dona l'hoquei Vicente Boix i té tota la raó, perquè en comptes de centrar de primer s'encara ha apurat una miqueta més Brian, i el valor que s'ha acabat perdent per la línia de fons, nou servici de porta favorable al Club Esportiu Torrevella, com diguem, la victòria més avultada aconseguida en tota la temporada pel quadre alacantí. Va traure Òscar, també protagonista per al seu equip, amb aquestes dues intervencions, especialment i la punta del dit que ha tret en la cabotada, estem amb el dubte, d'entre Palomares i Duco, a més a més tenen una forma física, una cara molt semblant dels dos, a mitja mitja barbeta, el físic molt paregut, el físic molt paregut també, una mica més corpulent Duco. I un any més, la Unió Esportiva Alcira el passat divendres fent aquesta tasca solidària de visitar la planta infantil de l'Hospital de la Ribera, visitant els menús que estan malauradament passant aquests dies ahir, a veure aquest valor llarg de nou a les mans d'Òscar, i que gaudiren de la presència fa uns dies dels jugadors del València i el passat divendres dels jugadors de la Unió Esportiva Alcira rebent aquests regalets que diverses cases comercials i la Unió Esportiva Alcira donen als xicotets aficionats, tant al futbol com a qualsevol altra acció. N'hi ha xiquets, xiquetes, un menut, un acte sens dubte entranyable. I el pique personal entre Quique i Berna, i que s'ha saldat en una falta favorable a la Unió Esportiva. El que em crida l'atenció és que les 5 targetes que s'han vist en el partit han sigut aquestes. Alguna, no diguem 5, però sí que alguna podia haver caigut de part del Torrevella. Pica el valor de Joan Onrubia per a Borja, per a Brian. Brian que se'n vol anar i tropeça ell mateix en el valor s'esbara, el valor serà Vicente Boix per aixir a la contra el Club Esportiu Torrevella, el valor cap a l'esquerra per al veterà Carrasco, Carrasco que creu a la medular, ara es regira arrere buscant cap a la dreta, a veure qui té, té a Burguillos, Burguillos juga per baix amb Adrián, Adrián ho fa de nou amb Carrasco, ahí fent rondo, guanyant-lo el Torrevella. Els tres jugadors que han entrat en esta segona part tocant el valor, perquè ara segon Martín, ara Burguillos, per a Jorge, Carena, Gabri, demanant que vagin a pressionar, però els jugadors de la Fira ja no ponen la pressió. Està a punt de complir-se el minut 90, segurament seran tres els afegits per els canvis que s'han fet, i ahir està en atac, és Berna, Berna per a Carrasco, Carrasco la combinació en Borja, Borja que mira a veure si es desmarquen els seus companys, deixa per a Berna, Berna la seva lluita particular en Quique, el doble Adrià, el valor en curtet per a Berna, Berna i Borja, Borja i Carrasco, Carrasco i Berna, tornen a tocar ahir en curtet els jugadors de Torrevieja, finalment Joan Onrubia pega la pilotada damunt de Carrasco i el valor que es perd per cerca de porteria, això que s'ha complit ja el test reglamentari i van a afegir-se tres, efectivament, els tres minuts que li queden al partit i la desil·lusió per part dels aficionats de la Unió Esportiva Alcira. Ja comencen a desfilar així pels vomitoris de Luis Suñer Picó, quan veiem que els nostres companys del Twitter del Torrevella li atorguen el segon gol no a Corella, sinó a Ferran. Pues, doncs anem a fer los cas, ells que estan més a prop, perquè a nosaltres ens pilla just en l'altra banda del camp. L'autor aleshores ha sigut dos gols de Ferran, un de Berna, el 0-3, la victòria també més avultada perquè l'anterior data de l'any 11-12 per 0 gols a 2, recordes aquell Torrevella que estava molt cap avall i no tenia opció a pràcticament res, i així que ens fer el 0-2. Bueno, pues mal regal de Reis el que arriba per part de la Unió Esportiva Alcira. Balón llarg ahí para Francesc, Francesc que corre, li guanya la partida, pero el balón más llarg ahí a peus de Óscar, peleó Francesc. Pero no tenía. Pero era muy complicado. No tenía opción de arribar ahí. Es parlava del estado físico en que arribara el jugador de Tavernes, y más o menos le veo bien, ¿no? Porque es parlava si pudiera estar un poco pasado de pez.
Por de totes les maneres és que no és el millor partit. No, no, està clar, són pocs dies i... Jo crec que és un jugador que per a dimensions més reduïdes i en espais més curts i ahí tindrà més coses que dir. En aquests moments jo crec que no és ni el camp ni la situació adequada en el primer partit. Ahí va tocant en curt el Club Esportiu Torrevella per mitjà de Borja, este per a Burguillos. A la dreta era Rubén amb Burguillos. Amo i senyor d'este encontre assegut durant la major part del partit el Club Esportiu Torrevella, que bombeja cap a l'esquerra per a que siga Vicente Boix. De nou el balot que arriba a Boix. Este amb Jorge Corella, la furten ahí entre Francesc i Gabri, que munten la contra, balot cap a l'esquerra per a Luis García. Luis García, té 4 per davant, més 2 defensa. Oh, quina passada, més bona, vinga! Gabri que controla, balot si al lateral de l'àrea. Ara ja ha perdut amunt, se li ha escapat quasi la perferlínia de fons, ha d'apoyar-se arrere amb Quique Soler. Quique ho farà en curt, ahí amb Duco que li pega de primeres la rosca, vora la cabotada, no arriba Francesc per poc. Perquè se li ha avançat Alexis, ara es Borja de nou. El valor per fora hauria d'anar, no, ha preferit per una centrada que no tenia avisos de res. Ahí ben situat estava Boix per a rebutjar el valor a servici de banda. I final de l'encontre, balonada de ràbia a l'aire de Quique Soler, perquè es produís la derrota de la Unió Esportiva Alzira per 0 gols a 3.